Molt bona tarda, benvinguts, moltes gràcies per acudir a aquesta roda de premsa en un horari que no és l'habitual pels mitjans de comunicació, per tant, l'agraïment doble per estar avui aquí. Per a mi és un plaer poder avui presentar un esdeveniment esportiu, el qual crec que fa molts anys, ara me comentava la presidenta del Club Boxa Vinaròs, que fa 22 anys que no es feia un esdeveniment de combat, de velada, de boxeo, i per tant és un aconteixement crec important per al nostre municipi i està dintre de la línia que l'altre dia nosaltres en la Constitució del Consell Municipal d'Esports marcàvem com a línies estratègiques prioritaris per a aquest període de governació 2024-2027. I una d'elles, de les moltes que vam explicar en el seu dia, era poder portar a Vinaròs esdeveniments d'excepcional interès públic que combinen el que és l'empresa privada, l'empresa pública i la federació esportiva. En aquest cas és la Federació de Boxa i el Club de Boxeo Vinaròs, que, com tots sabeu, fa 2 anys que va iniciar la seva andadura. Si dic alguna cosa que no és correcte, me rectifiqueu. Quasi 2 anys, un any. Quasi 2 anys, al setembre del 22, crec que va ser, i per tant, en només 2 anys ja són capaços de portar un esdeveniment, crec que és un espectacle. No hem d'oblidar que l'esport té una vessant d'espectacle i és el que intentem que ara endavant poguéssim també gaudir en el nostre municipi i en la comarca, perquè jo crec que hi ha molts aficionats als esports de lluita i especialment als esports de boxa i per tant crec que per a tots els aficionats de la comarca en aquesta modalitat esportiva és important que Vinaròs pugui acollir aquesta vetllada que ara ells vos explicaran amb més detallament. Com dia, avui presentem un esdeveniment esportiu que va en les línies estratègiques que ens hem marcat des de la regidoria. En aquest cas presentem el 7è torneig olímpic Fernando Riera, l'última jornada de semifinals del Campionat Autonòmic de la Comunitat Valenciana, amb joc les darreres places per a la final. És un missatge, aleshores, per a tota la comarca, com deia. No us podeu perdre aquest esdeveniment esportiu, un event amb aquestes característiques, amb els millors boxejadors de la comunitat valenciana al nostre abast i, a més, un espectacle. El dissabte 25 de maig, en el pavelló esportiu de Vinaròs, a partir de les 6 de la vesprada i fins la mitjanit, tindrem l'oportunitat de gaudir de l'esport de la boxa amb un espectacle únic que donarà cita aquí en el pavelló municipal el dia 25 de maig, presenciant la final Open del Campionat de la Comunitat Valenciana al nostre pavelló poliesportiu. Ens acompanyen al nostre costat la presidenta del Club Boxa, Alba Esteve, i Johan Lluc, entrenador i secretari del club i, a més, director esportiu de la Federació de Boxa de la Comunitat Valenciana. Jo ara cedeixo la paraula als dos, en primer lloc a la presidenta, perquè ens expliquen en què consistirà aquest espectacle, quins són els boxejadors que venen, els preus de les entrades, les categories que van a participar i algunes cosetes més que jo desconeixo. Moltes gràcies. En primer lloc, moltes gràcies per vindre. També donar les gràcies a l'Ajuntament de Vinaròs, sobretot al regidor d'Esports, Lluís Adell, també al tècnic Nacho Xaler del Consell Municipal d'Esports. Avui no ha vingut, però donar les gràcies al president de la Federació Valenciana de Boxeig, a Leopoldo Boniàs, i per descomptat a totes les persones que estan ajudant i col·laborant en aquest event. Des del Club Boxeig Vinaròs sempre hem transmet les ganes de poder portar un event o un esdeveniment a la nostra ciutat, en la idea de poder organitzar algun dia un bon campionat. Se'ns va brindar l'oportunitat de ser seu oficial de les semifinals del campionat autonòmic i, evidentment, ens vam ficar en marxa. La veritat que el nostre club és un club jove, ja que només portem 1 any i 8 mesos actius, però podem dir amb molt d'orgull que comptem amb diversos títols autonòmics, un 3è en campionat d'Espanya i un reconeixement esportiu per part de l'Ajuntament de Vinaròs que li va donar un dels nostres competidors. Com imagineu, és un esdeveniment molt important per a nosaltres poder organitzar-lo al costat de l'Ajuntament, un campionat autonòmic que després de
fa quasi 22 anys sense boxeig a la nostra ciutat, una ciutat que en el seu moment tenia el privilegi de gaudir d'esport de qualitat i que nosaltres volem tornar a portar perquè creiem que Vinaròs s'ho mereix. Finalment, dir que l'organització d'aquest event, com imaginareu, és nova per a nosaltres, ja que és la primera vegada que el club l'organitza, però estem convençuts que serà un èxit i que al costat de l'Ajuntament i la Federació podrem organitzar més competicions com aquesta. Abans de passar-li la paraula al meu home, ja us vaig a fer una miqueta d'espoiler, ja que avancem que a l'octubre organitzarem les finals del Campionat Autonòmic Jove i Júnior. Així que el meu home m'ho explicarà part tècnica, esportiva, el tema de venda d'entrades i tot el tema dels campionats. Bueno, buenas. Desde la meva part, en primer que res, pues agrair. Per a nosaltres és una novetat, igual que és la primera vegada que estem en una roda de premsa. És la primera volta que organitzem un campionat aixina i agrair, pues, bueno, no estem a Talba, però agrair a Lluís i a Nacho que hem estat ahí una miqueta pesats en dudes i consultes i de més. I bé, la intenció d'aquesta organització pues, era, entre altres coses, últimament el boxeig sempre està, sobretot des del nostre club, s'està intentant transmetre més aquesta funció, aquesta part social que fem d'ajuda als joves i tot, i volíem aportar a Vinaròs la part més esportiva, volíem donar a conèixer el que és la part esportiva purament del boxeig. Jo porto pràcticament 4 anys com a director esportiu de la Federació Valenciana, he estat a diverses competicions i pues, per a mi 22 anys sense boxeig al meu poble pues, era algo que tenia aquesta espineta i una miqueta clavada i volia pues, que tot el món que pogués veure aquesta vessant esportiva, no? que la competició sana que tenen els xics, que avui estan competint entre ells i demà estan compartint viatge amb la selecció, o sigui que no hi ha un mal ambient, és un ambient sa, és molt, molt noble i us presentaré una miqueta el que farem, el que presentarem aquest pròxim dissabte. En una part volíem portar a bastants boxejadors de la zona, no? de lo que és tota la comarca pràcticament, i intentar pues, que la gent tingués boxejadors que els familiars, els amics i tot poguessin arrimar-se, apropar-se aquí a veure's, no sempre viatjar fins a València o a Alacant. I després per comunicar-vos que pues, nosaltres, per exemple, des de la federació, paral·lelament al campionat autonòmic, fem un campionat autonòmic per a estrangers, el qual nosaltres anomenem Open, que des d'aquest torneig nosaltres farem el que serien 5 finals, en 5 modalitats diferents. Serien en menys de 57 quilos, 63 i mig, 67, 80, 86. Això serien finals del campionat autonòmic per a estrangers i després presentaríem les semifinals del campionat autonòmic, del qual estaríem parlant de 54 quilos, 63 quilos i mig, 75 quilos, 80 quilos, 92 quilos i 86 quilos, que aquí és on estarà el representant del nostre poble, en el qual té un combat aquí, un hueso duro que se diu, en el qual pretendem que amb l'apoyo del públic, amb el factor canxa, no? El factor casa que se diu, pues, poder arrimar-nos a les finals, que les finals se celebrarien totes el proper dia 1 a Sueca, perquè, com diu el trofeu és el 7è trofeu olímpic Fernando Riera, i Fernando Riera és el primer valencià que va participar en uns Jocs Olímpics. Entonces, des de la federació s'ha pretès transmetre o fer aquest honor, no? d'anomenar els nostres campionats de boxeig olímpic pues, algo que per a nosaltres és tot un emblema, perquè va participar a les Olimpiades de Roma, que això ja ha plogut una mica, i esperem pues, que sigui una festa, que a la gent li agrade tant el boxeig com l'espectacle que pretendrem entre tots oferir-vos. I no res, vos dir que vos esperem el proper dissabte, dia 25, que sigui el primer de molts eventos i
i sobretot que guanyin les nostres. Les entrades. Com se diu el boxejador de Vinaròs? El nostre boxejador que participa en el campionat autonòmic és Reda El Amraoui. Ell ja l'any passat ja va ser campió, ha quedat tercer classificat en l'anterior campionat d'Espanya. És campió de la Comunitat Valenciana en la modalitat BAC, que és una modalitat que és un pas al professionalisme, un pas previ que es fa, que ja es boxeja a 4 salts, sense camiseta, i després tindrem diversos competidors més del nostre club, 2 d'ells en categories júnior i jove, el que seria menys 18 i menys 16 anys, i un altre ja en la categoria elit. Seguint els horaris previstos, o 20 hores de Vinaròs podrien actuar? Pues la veritat que, com vull que estiguéssiu tots ahí el major temps possible, pues me'ls he repartit. Començarem en els joves, que obriran la velada, després a mitjan tarda boxejaran els nostres xics que no disputen cap campionat i el final sempre es guarda per al millor. Pel que fa a les entrades, com se poden aconseguir o com se... Sí, les entrades les hem intentat fer un preu el més popular possible perquè organitzar un event així pues, porta unes despeses a càrrec i les entrades les tenim a 12 euros en venda anticipada i 15 en taquilla i les entrades se poden aconseguir o al nostre club o les tenim també en punts de venda al Bar Cervol, a la taverna i al mercat a la tasca de José i Lola. El rincón de José i Lola. Com està l'afició al boxeo a Vinaròs? L'afició al boxeig a Vinaròs, pràcticament no, a tota la comunitat, és curiós perquè els nostres pares i els nostres avis tenen bastanta més afició. És algo que abans sí que hi havia molt d'accés, no? Aquí no estic vist amb els seus avis o amb els seus pares boxeig a casa. I ara els joves estan començant a enganxar, també està l'efecte Topuria, que el rival de Reda, per exemple, el seu entrenador és l'entrenador d'Ilia Topuria, l'entrenador de la part de boxeig, i sí que és veritat que els joves estan començant una altra volta a participar en l'afició del boxeig. Nosaltres esperem que hi hagi molta afició molt variada, perquè ens ha vingut, de veritat, ens ha vingut gent que ens ha sorprès, gent que pensaven que venia a buscar el net de replegar-lo i venia a buscar l'entrada i no, diu, jo tinc moltes ganes de veure el boxeig i tal. Sí, persones en una edat ja avançada a comprar les entrades perquè evidentment ells vivien la madrugada del boxeo de les 2, de les 3, de les 4 del matí i això els jovens no ho han viscut, no ho estan viscut, estan vivint. Alguna qüestió més? Doncs moltes gràcies.